diumenge què ha passat? Ei! I diumenge què ha passat? La gent, el poble, l'únic protagonista d'aquesta resistència. Han mort utopies, busquem altres vies. I vam dir, hi haurà tres col·legis que seran els nostres fortins del Pla, de Santa Eugènia i del Pavelló de Palau. No passaran, i milers de persones van anar i van anar a defensar aquests col·legis i no van passar, no es van atrevir davant de la democràcia que demostraven tots vosaltres. Contra qualsevol forma de violència, resistirem, resistirem, ens ajuntarem i no retrocedirem. Salut i República! Que els estudiants de secundària i de les universitats van sortir al carrer, van sortir a Girona i van demostrar que les següents generacions tenen claríssim, claríssim, per què són aquí. És eina de combat, no pararem fins a destruir-lo i cridarem victòria. I moltíssimes gràcies al cos de bombers del nostre poble. Agrair-li sobretot que hagin vingut, que hagin portat la força de la terra aquí a Girona. Som els hereus dels malsaires! Des de Banyoles hem vingut a peu perquè ho ha decidit el poble. Amb assemblea i a les 8 del vespre vam decidir que veníem a peu. Perquè no ens aturarà res. Perquè anem directes a la República Catalana! Ciutat de Girona, de sud a nord, sense trencar ni un sol vidre. No sé si sortirà això a la mitjans espanyols, no sé si explicaran això. Perquè només el poble salva el poble i diem a peu, amb cotxe, amb autobús, amb el que faci falta, perquè volem la independència i això no ens ho pot prendre ningú!